Bon dia. Són les 12 i uns minuts del matí i a continuació s'inicia la sessió de Constitució de la Corporació. Aquesta sessió consta de dues parts diferenciades, per una banda la formació de la mesa d'edat i la Constitució de la Corporació i després, un cop han pres possessió els regidors, l'elecció de l'alcalde. L'Ajuntament es constitueix en sessió pública a les 12 hores del dia 20, del 20è dia natural posterior a la celebració de les eleccions, que com sabeu va ser el 24 de maig. Per tal que sigui vàlida aquesta Constitució, han de concórrer a la sessió la majoria absoluta dels regidors i regidors electes d'aquesta que van sortir escollits en aquestes eleccions municipals. Això vol dir que ha de concórrer la meitat més un dels regidors i regidors electes com a mínim, i com és el cas. D'alguna manera hi ha el quòrum perquè es constitueix la sessió. En caràcter previ s'ha de procedir a formar la mesa d'edat. La mesa d'edat està constituïda pels electes de major i menor edat. En aquest cas, el president serà el senyor Josep Vidal Vilà i el vocal el senyor Roger Valls Permanyer, que són els electes de major i de menor edat, respectivament. El president serà el senyor Vidal i jo actuaré com a secretària de la mesa, com a secretària de la corporació. Aquesta sessió, els actes que hi han de formar part estan recollits en la normativa vigent i concretament a l'Ajuntament, el reglament orgànic municipal ho regula. Per una banda, per la part aquesta que ens atarem ara, que és la de Constitució estricta de la Corporació, en els articles 4 a 8. Un cop ja hem vist que és el dia, l'hora, tenim el quòrum de Constitució, s'ha constituït la mesa d'edat, llavors cal que aquesta mesa d'edat procedeixi a la comprovació de les credencials presentades pels regidors que coincideixin amb el contingut de l'acte de proclamació que s'ha fet arribar a la Junta Electoral de Zona de Granollers i a la vegada es comprovin les declaracions de béns i activitats que han presentat els regidors abans de prendre possessió. Es faci l'advertiment per la mesa sobre les presumptes incompatibilitats i interessos que puguin afectar-los segons l'article 178 de la LOREC, de la llei orgànica que regula el procediment electoral, i a continuació ja se'ls, diguem-ne, que ja es fa l'acte de presa de possessió dels regidors. Per tant, a continuació, el president donarà lectura a la part més important de l'acte de credència de l'acte de proclamació d'electes que ens han fet arribar a la Junta Electoral de Zona. Hola, bon dia. A veure, sentiu bé? Ara millor? Bé, com dèiem, aquí tenim l'acte i d'aquest acte segueixen els següents resultats. Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. No se sent. Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés. De Progrés, un regidor. Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, un regidor. Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, 252 vots, un regidor. Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, 290 vots, un regidor. Solidaritat per la Independència, 33 vots, no té regidor. Junts per Sant Feliu de Codines, 1.432 vots, 8 regidors. Partit Popular, 39 vots, no té regidor. I Convergència i Unió, 539 vots, 3 regidors. Perquè fa els efectes, faig constar que l'acte de proclamació està datada del dia 29 de maig del 2015 i que segons es va comunicar en data de 4 de juny la Junta Electoral de la zona de Granollers va acordar en la mateixa data acceptar la renúncia anticipada del proclamat electe senyor Ernest Colom i Casadella i expedir la credencial del següent de la llista presentada per la representació política d'Esquerra Republicana de Catalunya a la circumscripció de Sant Feliu de Codines, el senyor Pau Ibars i Verdaguer. El
Finalment, doncs, els electes proclamats són en Pere Pla de Vall i Vallcorba, Josep Vidal i Vilà, Enric Vilalta i Garcia, Mercè Serratacó Costa, Maria Grillo Vera, Roger Valls Permanyer, Esther Paracolls i Torigues, Lluís Macià Gómez, Joan Fonseré Pujol, Raimon Viaplana Rueda, Maria Aurora Vela Carrique, Pau Ibars Verdaguer i Arnau Ramírez Carné. A continuació, es procedeix a la constitució de la corporació d'acord amb l'article 8è de l'òrgan municipal que atribueix les competències bàsiques a la mesa. Tenim examinats les credencials de cada un dels regidors electes. Les tenim ja comprovades. D'acord amb el que preveu l'article 7è del... No, això és cosa teva. D'acord amb el que preveu l'article 7 del reglament urbànic municipal... D'acord amb el que preveu l'article 7è del reglament urbànic municipal, informo que tots els electes han presentat les declaracions de béns i activitats exigides a l'article 75.5 de la llei reguladora de les bases de règim local, d'acord al model aprovat per la corporació en l'anterior mandat. Els he lliurat a la mesa. Molt bé. Jo ara us hauria de preguntar a tots si hi ha alguna causa d'incompatibilitat sobrevinguda posterior a la proclamació i la declaració. Doncs bueno, eh? Pues a continuació s'ha de prendre... I l'he donat. És que costa, és que no es queda. És que has de fer-ho, però que tenies un retorn, això, quan li has donat, al final. No, no. Ara ja seria l'acte de presa de possessió dels regidors i regidores, per tant els electes per prendre possessió del càrrec de regidor han de procedir davant de tots els presents i per l'ordre en què figuren a l'acte de proclamació, bueno, en aquest cas els hem posat per ordre de més o menys vots, a prestar jurament o promesa segons la fórmula prevista a l'article 1 del Real Decret 707/79 de 5 d'abril. El senyor president llegirà el jurament o promesa i els regidors haurien de contestar juro o prometo. Bé, jo aniré cridant els regidors, us poseu aquí davant, el senyor Pere Pla de Vall i Vallcorba. Jureu o prometeu? Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb la lleialtat del rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Bé, per imperatiu legal, ho juro. El senyor Enric Vilalta, Rivalta, perdó. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal. Mercè Serratacó. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Esther Paracolls?
Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho prometo per imperatiu legal. Jo enfonsaré. Segueix, Joan, segueix, no passa res. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, sí, ho prometo. I per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del Parlament, del President i del Govern de la Generalitat de Catalunya per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Maria Grillo. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions de càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Prometo per imperatiu legal. Raimon, Simón Viaplana. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb la lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal i per expressió democràtica de la voluntat ciutadana anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del President i del Govern de la Generalitat de Catalunya. Que sorgeix de les eleccions del 27 de setembre per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. I per expressió democràtica de la voluntat ciutadana anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del President i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal i amb la voluntat de treballar per la independència de Catalunya, ho prometo. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo. Roger Valls. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal, ho prometo.
que es quedava. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per imperatiu legal ho prometo i a la vegada treballar per la independència de Catalunya. Està constituïda ja la corporació i anirem per l'elecció de l'alcalde. El reglament orgànic municipal preveu a l'article 9 les normes per l'elecció de l'alcalde i a la vegada que respecte a tot el contingut de l'article 196 de la llei orgànica 5/1985 de 19 de juny. Bàsicament, resumint, diguem-ne que poden presentar la seva candidatura alcalde o alcaldessa els regidors i regidors que hagin adquirit la tal condició i que encapçalin les seves corresponents llistes. El procediment de votació és votació secreta mitjançant papereta. Llavors, d'alguna manera, tots els regidors tenen a la seva disposició una papereta amb el segell de l'Ajuntament i un bolígraf per apuntar el seu vot. Un cop finalitzi l'escrutini, o sigui, finalitzada la votació, es procedirà a l'escrutini, la mesa d'edat procedirà a obrir la urna i s'aniran llegint una per una en veu alta aquesta votació. Els vots podran ser vàlids, en blanc o nuls. I llavors, a partir d'aquí, caldrà les mateixes normes que se segueixen per determinar quins són vàlids o nuls per la llei orgànica electoral, se segueix el mateix criteri. El quòrum de votació per ser proclamat alcalde, el candidat haurà d'obtenir, perquè en aquest cas els candidats tots són homes, haurà d'obtenir la majoria absoluta de vots en la votació. De no obtenir-se aquesta majoria absoluta, seria proclamat alcalde el que hagués encapçalat la llista més votada. A partir d'aquí, penso que ja es podria procedir. Primer, el president de la mesa us dirà qui són els que poden ser proclamats candidats al càrrec i a partir d'aquí, llevat que manifestin el contrari, seran proclamats. Vale. Poden ser proclamats el senyor Pere Pla de Vall i Vallcorba, el senyor Joan Fontseré i Pujol, el senyor Pau Ibars Verdaguer i el senyor Arnau Ramírez Carné. Suposo que no en teniu cap inconvenient cap, oi? Doncs podem procedir a la votació. Us aniré cridant per l'ordre que estaven proclamats. Per tant, Pere Pla de Vall i Vallcorba. Sí, sí. Josep Vidal Aguilar. Enric Ribalta García.
Mercè Serratacó Costa. Maria Grillo Vera. Roger Valls Permanyer. Esther Paracolls i Turigues. Joan Fontseré i Pujol. Raimon Viaplana Rueda. Maria Aurora Vela Carrique. Pau Ibarz Verdaguer. I Arnau Ramírez Carné. Vàlids. Són 4 vots. Sí. 5. 5 vots blancs i 7 vots de Pere Pla de Vall. En conseqüència, sent majoria absoluta, no, perdoneu, sent majoria absoluta, queda proclamat alcalde electe d'aquest ajuntament el senyor Pere Pla de Vall i Vallcorba. Ara,
Has de tornar a fer jurament. Has de tornar a fer jurament. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde d'Ajuntament de Sant Feliu de Codines, amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Ho juro. Ja està. Ja està. Ja està. Doncs, com marca el protocol de la sessió, ara és, doncs, tenen la paraula els portaveus dels diferents grups, el Pau, l'Arnau i el Joan. El que no sé és Vidal, per quin ordre. Vale. Doncs Arnau, sisplau. Bé, moltes gràcies, enhorabona al recent elegit alcalde, bon dia a tothom. M'agradaria començar abans que res per fer un agraïment molt, molt gran i molt, molt sincer a les persones que des de fa mitja horeta han estat, doncs, els regidors de la darrera legislatura que ha acabat, i els quals, doncs, tant els que han estat al govern com els que han estat a l'oposició, doncs, tot el meu agraïment per la seva enorme feina i pel seu bon tarannà, no? Voldria, un cop dit això, i un cop agraït a l'alcalde, doncs, la seva tercera investidura, doncs, fer una felicitació, doncs, al grup polític que ha guanyat aquestes eleccions i que avui es converteix en alcalde i ben aviat en nou govern. I a partir d'aquí, doncs, donar la benvinguda a 10 dels 13 regidors, doncs, que són nous, perquè en aquest nou consistori que tenim, doncs, només repetim el Pere, el Joan i jo mateix. Per tant, benvinguts a l'Ajuntament i a disposar en tot el que puguem col·laborar, no? Heu vist que el nostre vot ha estat un vot en blanc. A mi personalment, parlant amb el grup, em semblava absurd votar-nos a nosaltres mateixos, em semblava una cosa absurda. Per tant, hem votat en blanc, pensava que ho podria dir abans, si no ha estat així, aleshores ho dic ara. I una mica la nostra funció al llarg d'aquests 4 anys serà, doncs, exercir, doncs, en aquest cas jo mateix, doncs, com a regidor de l'oposició, com a persona, doncs, que ha representat un grup i que ha obtingut una representació, i que al llarg d'una campanya electoral, doncs, ens hem pogut reunir molta gent i aglutinar moltes propostes que convertirem amb la nostra acció a l'oposició, que ens agradaria que fos una oposició, doncs, constructiva però també contundent, i una oposició, doncs, més visible, i convertir, doncs, totes aquelles bones idees que molta gent de Sant Feliu i moltes entitats de Sant Feliu ens han fet arribar, portar-les al ple de l'Ajuntament i, per tant, complir amb els nostres compromisos. És la primera vegada que exerceixo com a regidor l'oposició, malgrat
malgrat sigui aquesta la meva tercera investidura. No sé a partir de, no sé a partir de quina legislatura ets casta, però ja és la tercera. I bueno, una mica, sí que voldria fer un esment, el més sincer esment i desitjar el millor a les persones que conformareu el nou govern de Sant Feliu. Evidentment nosaltres ens vam presentar a les eleccions per ser nosaltres el govern, però el poble ha parlat i ha parlat bé, perquè sempre que ho fa és per bé, i només dir-vos que espero que us vagi molt bé, perquè si us va bé a vosaltres, li anirà bé Sant Feliu. Aleshores, com crec que ja m'ha vingut demostrant, nosaltres hem fet una campanya elegant, i aquí diu que massa, que hem anat amb el lliri la mà, i hem fet també un traspàs, o estem fent un traspàs doncs, al màxim de correcte possible, i doncs, perquè els nous regidors tinguin tota la informació i puguin treballar doncs, el millor possible. Sí que vull fer un esment molt concret a la rejuvenació, que hem baixat la mitjana del ple de l'Ajuntament i que hi ha regidors molt joves, i vull fer un especial esmena al Quiqui i al Roger, perquè em sento una mica identificat amb quan jo vaig entrar a l'Ajuntament sense esperar-m'ho massa, que em pensava que seria com ser ministre i que seria molt difícil, i tenia molta il·lusió, però també em pensava que seria molt difícil. I bueno, més o menys equivocant-nos i encertant-nos, ho hem fet bé, i estic segur que, permeteu-me que parli de vosaltres dos, estic segur que ho fareu molt bé. Compteu amb mi pel que faci falta, de debò. Em tocarà fer oposició i a més la faré i es visualitzarà, però de debò que compteu amb mi pel que faci falta. Fent el traspàs de comerç, crec que el Quique ja pot dir que així ha estat, no? Com deia, i per acabar, aquesta és la primera vegada que sóc regidor a l'oposició, però no és la primera vegada que treballo amb els regidors o amb un grup que està a l'oposició. Ja va ser així durant la tercera i última legislatura de l'exalcalde senyor Francesc Pineda. Sé una mica com s'ha de fer oposició, vaig tenir un bon mestre també, i en aquest cas doncs, bueno, dels coneixements doncs, també s'han d'aplicar, i de debò, i per últim, desitjar-vos el millor, i aquí estaré, tant jo mateix com a regidor com el meu grup, pel que faci falta, molt, molt sincerament. Moltes gràcies. Bé, es nota que hi ha gent que porta aquí dues legislatures a l'esquena. Jo ho porto escrit per no deixar-me res i perquè els nervis estan més a flor de pell. Codinencs, codinenques, regidors, alcalde, en un dia important com avui, vull transmetre l'honor i la gran responsabilitat que esdevé per mi passar a formar part de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines com a regidor d'Esquerra Republicana de Catalunya. Des del nostre grup volem, primer de tot, agrair als codinencs que ens han fet confiança. Treballem sempre per servir-vos i per presentar les vostres opinions al ple municipal. Ens toca una tasca difícil, com és la de controlar, esmenar i millorar l'obra d'un govern amb majoria absoluta. L'agafem amb coratge i amb moltes ganes d'aprendre, per defensar en tot moment els ideals de l'esquerra municipalista compromesa amb el canvi, la transparència i la justícia social. Sens dubte, realitzarem una oposició constructiva però ferma, amb la certesa de que si bé cada grup té la seva opinió, hauríem de traçar i poder pactar entre tots les línies generals per tenir un poble millor. A nivell personal, vull agrair als meus pares, a la Laia, amics, companys, el suport que m'han donat. Prenc possessió com a regidor amb la voluntat de servir al càrrec i no de servir-me'n, amb humilitat i amb ganes d'aprendre. Per tant, des d'aquest mateix moment, quedo a la vostra disposició per treballar per Sant Feliu i per Catalunya. Visca la terra! Bé, bon dia a tothom i gràcies per la vostra presència. Encoratjo a la gent que ha vingut avui que durant la resta de plens que tindran lloc a la legislatura que també ens acompanyeu, perquè no és tant ni menys important el ple d'avui, que és el de Constitució, sinó els que venen a continuació, que és el de realment de govern del nostre municipi. Per tant, us convido a que continuï aquesta sala, si no tan plena, pràcticament igual. Felicitar a l'alcalde pel resultat obtingut. Felicitats i enhorabona.
Dir que hem decidit votar en blanc, en bloc, amb Esquerra i amb el Partit dels Socialistes, per fer constar la nostra tasca responsable que se'ns encomana de fer oposició. Oposició constructiva, i així ho farem. Nosaltres, com vàrem dir, no som una improvisació. Hem estat presents i estarem aquí al costat de la gent recollint les seves inquietuds i necessitats, presentant les mocions que calguin per millorar Sant Feliu. Li demanem al nou Ajuntament que treballi per aprovar les propostes per consens i que defineixin els propers dies les polítiques en cadascun dels àmbits que representa cada regidor. A tots ells, encoratjar-los a aquesta tasca que se'ls encomana, per tal de que nosaltres les puguem enriquir amb propostes i aportacions. Tal com hem fet aquesta darrera legislatura, seguirem fent propostes per millorar Sant Feliu, aportant per tal que el govern les pugui tirar endavant. En cap cas, però, donarem suport a les decisions i accions arbitràries. La planificació, estratègia i execució no ve de les improvisacions i de les urgències, però en canvi és l'única via per arribar al projecte de futur que fa 4 anys ja s'esmentava. El nostre ajut serà constant, sempre que se'ns reclami. Ajut que volem que serveixi per passar del model de gestió d'individualitats al model en què el discurs de l'alcalde fa 4 anys ja citava. Un poble no viu només d'urgències diàries, un poble necessita un projecte de futur. Tenim un Sant Feliu divers i plural. D'aquí que els demanem a tots els regidors responsabilitat en el càrrec que s'ha jurat, promès, responsabilitat pel que representa, a qui representa, que són els 6.000 santfeliuencs. Tanmateix, des del nostre grup, li demanem al nou Ajuntament que sigui punta de llança activa en el procés que Catalunya ha endegat per assolir la plena llibertat i fer viable el model d'estat del benestar que tots volem pel nostre país i pel nostre Sant Feliu. Que es posi a disposició del Parlament, del President i del Govern de la Generalitat per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'estat català lliure i sobirà. Agraïm, per darrer, per últim, a la gent que amb el seu vot ens han donat la possibilitat d'exercir aquesta tasca de representar-los. Assumim la responsabilitat i seguirem treballant perquè els santfeliuencs sentin l'orgull màxim de ser-ho. Visca Sant Feliu i visca Catalunya lliure. Sempre em pensava que no m'emocionaria, que la tercera vegada i de debò. Jo em portava porto un discurs escrit per no equivocar-me, però arrel del que s'ha comentat hi ha un parell de coses, doncs, o del que ha passat aquí, que jo volia fer esment, no? Jo de debò que us agraeixo el vot en blanc de tots els grups, doncs, perquè bé, és una forma, doncs, d'expressar que bé, que s'accepta una situació i que partint de zero, doncs, ens posem tots a treballar per Sant Feliu, i jo us ho agraeixo de debò. Vull dir, sabeu que jo penso que per Sant Feliu es treballa des de l'oposició, des del govern, des de l'alcaldia i des del carrer. L'acció per millorar el dia a dia del poble és qui la vulgui fer. Per tant, jo us agraeixo aquesta bona predisposició i bé, intentarem, doncs, poder-nos trobar amb tots els temes que facin falta. També voldria fer esment, doncs, a una cosa que ha dit l'Arnau, perquè molta gent sap que jo penso, val? Ell va entrar sent regidor amb 19 anys, val? I algú em deia, doncs, esclar que, oi? Ja us podeu imaginar què em deien, no? I ara, doncs, hi ha el Roger, que em sembla que té 24, i el Quique 25, o al revés, i ja no ho sé ben bé, no? Però que realment el poble el conformem tots, no? La gent gran, la gent que han vingut a viure, la gent que som de tota la vida, els homes, les dones i els joves, que sempre ens en omplim la boca, és que els joves haurien de fer. Doncs no senyor, els joves han de venir aquí i els hi hem de dir feu. I evidentment tothom s'equivoca, joves i grans, no? Per tant, doncs, jo t'agraeixo que hi hagis fet esment.
ho vaig aplicar fa 8 anys o 7 i mig i ho seguiré aplicant, diguéssim, fins que em mori, no aquí a l'Ajuntament, evidentment, però per què? Perquè crec que el poble, el país, som tots, no? I per tant, tots som cridats a dir la nostra. I bé, dit això, doncs llegiré el meu discurs, que bé, us podeu imaginar que estic molt nerviós i que m'equivocaré, però intentaré fer-me entendre. Bé, molt bon dia a tothom. Fa ja 12 anys que sóc regidor, 4 a l'oposició i 8 com a alcalde. 12 anys de servei públic que succeïen a molts anys també de servei al bé comú, el que és de tots plegats, ja que per treballar per les coses que ens pertanyen a tots no cal ser regidor ni res que s'hi assembli, però per ser regidor sí que cal tenir l'esperit de servei i abnegació que mou a les persones a implicar-nos en el dia a dia i en el futur de tots nosaltres, dels nostres fills, dels nostres nets. Els anys han anat passant inexorablement i per aquí han passat moltes persones i alcaldes que avui ja no estan entre nosaltres i molts encara estan pel poble fent-nos la vida millor a tots nosaltres. Avui, els regidors sorgits d'una majoria obtinguda gràcies a la confiança de moltes persones del poble, amb una majoria clara, heu dipositat la vostra confiança en mi com a alcalde. Aquesta majoria, aquest nou mandat, però, és fruit també de la feina feta pels vostres predecessors al consistori, que en una època dura, de greus mancances econòmiques i socials, hem treballat incansablement sobreposant-nos a moltes adversitats a fi de mantenir la qualitat dels serveis públics, la dignitat en els espais públics que tots compartim, i aquesta revàlida ens ha d'esperonar a mantenir la mateixa implicació o més, la mateixa intensitat de treball o més, la mateixa capacitat d'inventar davant l'adversitat o encara més, i mantenir l'orgull de ser sempre els servidors i servidores més del que és de tots, de mantenir la humilitat de ser el més abnegat en el treball entre tots i totes, de no defallir mai ni deixar mai de pensar en millorar i millorar el que ens ha estat llegat, tot pensant que els que vindran tindran també aquesta obligació. Ara s'obren de nou 4 anys apassionants en el que tots els presents a aquesta taula seguim obligats a donar el bo i millor de nosaltres mateixos pels nostres convilatants, tant quan les coses vagin bé com quan no vagin tan bé. Sempre hem d'anar amb el cap ben alt, no pas d'orgull ni d'autosatisfacció, sinó a la recerca dels horitzons dels horitzons somniats pels nostres avantpassats, que mica en mica ens hi anem acostant, però en passar això, aquest es segueix allunyant, perquè la lluita de sempre per a la dignitat de tots, la justícia social, el dret a l'educació, a ser cuidats de grans, a ser curats quan estem malalts, continua. Mai cap avenç social té marxa enrere com algú potser es pugui pensar. Tot triomf de la humanitat sempre ha de seguir sent regat, cuidat i millorat, perquè al contrari seria deixadesa, i de la deixadesa sempre hi haurà qui en vulgui treure profit. Això des de qualsevol dels àmbits de l'administració a la que ens trobem, però aquesta, la de la Casa de la Vila, la casa de tots els codinencs i les codinenques, sempre té l'emoció de treballar pels nostres, per les persones que tenim al costat, al nostre carrer, o que ens trobem a tot arreu. Pels que ens trobem, ens mirem a la cara i ens reconeixem. En definitiva, per totes les persones que estimem. Pel futur que hem de procurar que sempre sigui millor i mai adormir-nos ni caure en el cofoisme. La responsabilitat que avui assumeixo, ens obliga a respondre sempre i en tot moment a les persones del poble a qui servim i tanmateix representem. Aquesta casa és la casa de tots i la nostra obligació és tenir-la ordenada, neta i en perfecte estat de conservació. Encaro la meva tercera legislatura com a alcalde amb aires renovats. Ja no estic al partit polític de sempre aquí i tot més nou, però la feina no pot esperar. Els reptes són tants que no sabria per on començar, però cal no ser... Cal, com no, seguir millorant el centre urbà i la comunicació del centre urbà amb els carrers perifèrics. També ens cal millorar les comunicacions del poble amb els nostres veïns i l'entorn més immediat. I per això, que ja s'hi ve treballant des de molt temps enrere, cal la força de tots els representants avui aquí presents. I la força de tot un poble que espera molt de nosaltres. Jo us convido a tots, tants
tant els que estareu al govern com els que no, a treballar junts per almenys anar tots, tots a una en els grans temes del poble, que a tots ens pertanyen per igual i a tots ens incumbeix esmerçar-hi el millor i més important dels nostres esforços. Benvinguts tots a la casa gran del nostre poble. Moltes gràcies a tots els que heu fet Sant Feliu una mica millor i moltes gràcies per endavant als que us disposeu des d'ara mateix a fer-ho. La feina és molta i no pot esperar. Jo també vull agrair la confiança als que m'heu votat i als que ja des d'ara mateix treballaré per aconseguir-la. Molt sabeu que la meva família i tot el que faig tots els dies és la feina de l'Ajuntament. I així seguirà sent en aquests propers anys, com no podria ser de cap altra manera. No obstant, quan alguns es beneficien de tot el que un pot donar, sempre hi ha qui pateix una mica. Vagi doncs les meves disculpes a la meva família, la de carn i os, clar, a la meva mare, que sempre pateix, i no sé com fer-ho perquè no sigui així. Però ella sap que ho faig pel poble, i sé que en el fons això la fa molt feliç. Així com tants i tants amics que en aquests anys no hem pogut gaudir junts del temps que l'amistat mereix. Però el primer és el primer, i per un alcalde el primer és el poble i el seu dia a dia i les seves circumstàncies. Moltes gràcies, espero no defraudar i seguir sent digne de la vostra confiança, la de tots els que compartim els nostres anhels i esperances i il·lusions al que és per a mi el millor poble del món. Moltes gràcies, sempre amb vosaltres. Visca Sant Feliu de Codines.